em vull posar aquests pantalons per una boda. Sí, ja ho sé, sóc una mica presumida, però almenys que ens quedin bé, no? Treballarem el gluti. Però el treballarem tots, que el gluti és cosa de tothom, perquè si no es treballa i està ben fort, deixa de fer la seva funció i després l'esquena pot fer mal. Què, comencem? Ens posarem de costat a la nostra escala o al nostre caixó. Doblegarem el peu que està damunt de la caixa i l'altra quedarà estirada. I en aquesta posició intenteu que els peus estiguin a la mateixa alçada, simplement baixarem, sí senyors, amb squat. D'acord? I llavors, quan pugem, la cama ens quedarà estirada i l'altra la tindrem doblegada. Què us sembla? 8 repeticions? Senzill? Fàcil? Ho sembla, però no ho és. Baixem com si ens anéssim a seure, pugem, perfecte. L'esquena recta pot anar una miqueta al davant, però només una mica. Baixem al centre de gravetat, que estigui al mig. Perfecte. Com si anéssim a seure, apretem el gluti a l'hora de pujar. Vinga, dues més. Anem a fer l'última. I canviem de costat. Tornem-hi. Obrim cames, una cama flexionada, l'altra estirada, i anem a seure. Molt bé. Seguim, l'esquena recta, només una mica inclinada. Perfecte. En portem 3 de repeticions, ens en queden 3. Baixa, aguanta l'equilibri. Esteu fent molt bé. Noteu la tensió del quàdriceps, la tensió del gluti, i fem l'última. Perfecte. Podeu triar 2 o 3 repeticions. Ara ens posarem davant de la nostra escala o del nostre caixó, a una certa distància, perquè podem fer una passa ben gran. Llavors, què farem? La cama del darrere l'estabilitzarem molt, que ens aguanti. Buscarem l'equilibri. Quan estiguem en aquesta posició, flexionarem i tirarem enrere. Ens col·locarem en una alçada en el qual estigui a l'alçada dels malucs. I tornarem. Les mans ens poden ajudar a fer l'equilibri i tornem a començar. I així ho farem 6 vegades. Som-hi. Comencem la primera. Molt bé. Apreteu el gluti quan feu l'exercici. Sobretot que l'esquena estigui ben estable, la mirada endavant, relaxeu les espatlles. Perfecte. En farem 2 més. Molt bé. I ara farem l'última. I canviem de cama. Tornem a l'alçada dels nostres malucs, la passa ben gran, fixem la cama del darrere i comencem. Molt bé, tornem enrere, endavant, perfecte. En portem 3, la meitat de l'exercici, si ja ho tenim, això. Sobretot l'equilibri, que estigueu ben estables. Molt bé, fem l'última. Sort, ja començava a tenir calor. Ja sé que una oreneta no festiu, però vaig a veure com me queden aquests pantalons. Adéu!